Moltes felicitats a l'hospital per aquests 60 anys. En aquests 60 anys s'han passat moltes coses, canvis profunds, de ser la residència sanitària del segur obligatori a passar a ser la residència Álvarez de Castro i actualment a l'Hospital Universitari Josep Trueta de Girona, un hospital de referència importantíssim, amb col·laboració estreta amb hospitals comarcals, en centres d'assistència primària, amb uns professionals de primeríssima fila que han sigut capaços de metges, infermeres, auxiliars, saladors, treballadors, farmacèutics, biòlegs, de ser capaços de posar aquest hospital amb un altíssim nivell que el converteixen en un hospital indispensable per tot Girona. Moltes felicitats per aquests èxits i pensant sempre en un futur millor.